1,4 activitats culturals diàries a Gandia durant 2013. És la mitja que es desprèn de la memòria d'activitats del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, que aquest matí ha estat presentada el tinent d'alcalde de Cultura, Vicent Gregori, en roda de premsa. Per a l'edil, es tracta d'un balanç molt positiu, ja que la inversió efectuada pel govern en cultura se salda amb una mitja diària de 1,4 activitats durant l'any 2013. L'any 2013 ha suposat un any de consolidació de les activitats culturals respecte a l'any 2012. S'han realitzat un total de 262 activitats culturals, única i exclusivament el que és la Casa de Cultura, i el nombre de visitants ha estat de 101.921. Això ha suposat un increment del 2% respecte a l'any anterior, respecte a l'any 2012.